aplicant-se en València a l'escola Les Carolines, els alumnes continuen amb la seva vida escolar com qualsevol altre dia. Mentrestant, l'aigua a l'escola està patint canvis estranys, de dolça a salada, concentracions misterioses, aigua de colors, criatures aquàtiques fantàstiques. És aquesta sèrie d'esdevinguts el principi d'un canvi en les lleis de la física universal? Un punt màgic en el món actual? La conseqüència d'una visita extraterrestre? Vostès decideixen. Bon dia, avui ens trobem a l'escola de les Carolines on estan passant moltes coses misterioses relacionades amb l'aigua. Així és, Adrián, tenim invitats especials a cada racó misteriós de l'escola. Connectem ara mateix amb la reportera que es troba a l'hortet de la classe de segon B. Bon dia, Anna. Què ens pots contar de això? Hola, bon dia. Estem aquí en directe des de l'hortet de la classe de les Estareles amb el doctor Bolsa de la Universitat de Colòmbia que estava investigant per què ha passat aquesta cosa tan estranya. I can't believe it. I have never seen anything like this before. Tu saps què ha passat? Sí, aquí estoy y se bobolletes. Sí, jo he sigut el primer que l'ha vist. Fa la setmana passada, però no sabem per què. Why? Water is decomposing into hydrogen and oxygen, H2O. Okay. Why? What under this puddle there must an electric current go that's making the water in particles decompose. Electric current. Okay. Gràcies a aquests i al doctor Wilson hem après com es descomposa l'aigua. Alerta! Don't try do it at home or you'll get electrocuted. Goodbye. I això ha estat des de l'hortet de la classe de les Estareles. Moltes gràcies. Sense perdre un segon, connectem amb l'enviada especial que es troba a la piscina de l'escola. Bon dia, Sandra. Ja has provat a banyar-te a la piscina? Encara no. Hola, bon dia. Si estem a l'escola de les Carolines on l'aigua de la piscina s'ha tornat salada. Qui se'n va donar? Nosaltres estàvem jugant amb una pilota. Ens va caure a la piscina. Vaig anar per ella, em vaig esbarar i vaig caure a la piscina. I la vaig veure que estava surant. Mireu com surt aquesta pilota amb plastilina. I com pot ser que l'aigua de la piscina s'ha fet salada? Perquè l'aigua del pou, també l'aigua de la piscina s'ha fet salada. Però no sabem com ha passat això. Així tenim un científic investigant-ho. Hola, bon dia. Es pot explicar per què l'aigua del pou s'ha fet salada? Pense que ha sigut perquè un avió que portava tota sal per a llevar renou d'un poble que es trobava agiat va deixar caure la seva càrrega damunt del pou i amb la pluja la sal es va filtrar. Moltes gràcies per la seva explicació. Això és tot des de la piscina de l'escola de les Carolines. Tornem la connexió. Moltes gràcies. Sandra, no pots perdre l'oportunitat de banyar-te en aquesta piscina tan original. Ja m'agradaria a mi surar en l'aigua com si fos un astronauta sense gravetat. Una sensació màgica, com la que ens va contar Aitana, que es troba a un racó on neva quan a la resta de l'escola plou. Bona vesprada, Aitana. On et trobes, està plovent o està nevant? Hola, bon dia. Ni plovent ni nevant. Som ací a l'escola de les Carolines i amb nosaltres està un xiquet de l'escola. Saps què ha passat? Un dia de molta pluja i molt de fred. Va començar a nevar només al racó de l'escola, mentre a la resta de l'escola plovia. On es troba aquest racó? Es troba enfront de la sala d'exposicions. Sabeu qui ho ha vist primer? Jo vaig veure primer perquè anava a la font a veure. Quan va passar? Passa sempre que plou i fa molt de fred. Us mostrem unes imatges d'aquests moments. Increïble, veritat? Tenim ací al científic per a que ens explique
Per què neva a aquest racó? Perquè fa molt de fred i el vapor s'ajunta amb el pol·len de l'arbre i es creen flocs de neu. I això és tot des del racó de neu. Tallem la connexió. Moltes gràcies, Aitana, per la teua informació. Ara connectem amb la caseta del Pou de l'escola on es troba la nostra enviada especial, Juana. Bon dia, què ha passat a la caseta? Bon dia, fa un mes, un dia de molta pluja, així a la caseta del Pou de l'escola de les Carolines va aparèixer una criatura. Amb nosaltres tenim dos testimonis d'aquesta aparició. Es diuen Alicia i Rapameu. Bon dia, Rapameu, què és el que vas veure? Una criatura fantàstica. On la vas veure? Així a la caseta del Pou. I Alicia, que tu també la vas veure, em pots contar un poquet com era? Era multicolor, canviava de color segons li donava la llum. Tenia el cap rectangular i tenia 10 ales i m'he quedat sorpresa. Els anem a mostrar unes imatges. Així tenim a un científic expert en criatures estranyes, el docteur Guti Patacata de la Universitat de París. Bonjour, je vais vous parler de cette créature d'eau douce. Je l'ai cherchée depuis des années et je ne l'ai jamais vue. Cette créature est la sortie du puits pour s'enlever le sel qu'il avait sur elle. Cette créature elle est poisonneuse maintenant que le puits est salé. M'han dit que han vist la criatura a l'Albufera. Encore une fois, non! Ho sentim, hem de tallar la connexió. Ens anem directes a l'Albufera. Adeu, Juana, que tinguis sort. Connectem ara amb la cuina de l'escola on es troba Teo. Què passa al congelador? Bon dia, som així al menjador de l'escola de les Carolines on l'aigua s'ha congelat de manera estranya. Així tenim una xiqueta que ha descobert què ha passat. Ens anàvem d'excursió a la platja i ens havíem oblidat de deixar la garrafa d'aigua a la nevera perquè sigués més fresqueta. Aleshores vàrem posar l'aigua al congelador a primera hora i ens la vàrem oblidar. I al tornar a l'escola vàrem pujar al menjador i vàrem agafar la garrafa d'aigua i vàrem veure que es va convertir en un glaçó de gel. I havia ocorregut abans? No mai, però des d'aleshores sempre passa. Com ha pogut passar? Jo crec que són unes bacteris que quan l'aigua es congela fan que la quantitat d'aigua disminuïsca del seu volum. No estic d'acord, no se sap amb seguretat. Pot ser hi ha una força misteriosa baix terra justament en el punt en qual es troba el congelador. Podria esclatar. No, és impossible. Esclatar en congelar-se no, però si una vegada congelada l'aigua i convertida en un glaçó es fica dins d'un recipient de menor grandària en el qual es congela, rebentaria. En descongelar-se l'aigua tornaria a tindre el mateix volum. Fins així tot. Des del menjador de l'escola de les Carolines, el reporter Teo informant per a vostès. Moltes gràcies, Teo, per la teua informació. Ja veig que no és clar per què ha passat això. Haurem d'esperar els resultats de la investigació. Potser no trobem resposta. Pot ser. Ara connectem amb la nostra companya Natàlia, que es troba al bany dels xics. Al bany dels xics? No em digues que també ha eixit una criatura fantàstica d'un vàter. No, però sí que ha passat una cosa molt estranya. Bon dia, Natàlia. Què ens pots contar d'aquest bany de les Carolines? Bon dia, estem així al bany del xics de primer cicle de primària. Així ha passat una cosa molt estranya. Bon dia, et puc contar què ha passat? Doncs vaig anar al bany perquè volia omplir un got d'aigua i vaig veure que l'aigua era de colors. Quan ha sigut això? Passat des de fa un mes de vesprada, si en tinc una foto. A quina hora més o menys? A les 4:15 a l'hora de berenar al voltant de les 4:15.
Per què creus que ha passat això? No ho sé, pot ser que algú tire pintura a la planta potabilitzadora. Així tenim dos científics que s'ho volen aclarir. És molt senzill, hi ha un raig de llum que atravessa la finestra. Després reflecteix a l'espill i els colors de la llum es separen en diferents ratxos de colors. Aquests mateixos ratxos són els que es veien a l'aigua, colors com roig, taronja, groc, verd, blau, blau fosc i morat. Entonces l'aigua realment continua sent transparent? Sí, clar, només és la llum, com l'arc de Sant Martí, que és quan plou. I ara que tenim clar i resolt el misteri de colors, tornem a conèixer l'estudi central. Moltíssimes gràcies, Natàlia. Doncs això és tot d'aquest telediari. Un telediari que avui ha estat molt... Interessant? No. Sorprenent? No. Especial? No. Aquàtic? Això sí, espero que us hagi agradat aquest telediari aquàtic. Demà més, però no millor, perquè és impossible. Així, al telediari de les Carolines. You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret that everybody